generosos i alats. De les 4 capitals a les 9 vegueries. Plurals, plurals, plurals. Sovint, sobretot a l'hora de repassar les temperatures a l'hora del temps, explicar el trànsit o fins i tot parlar de les celebracions com la més multitudinària de les cavalcades de la nit de Reis, els mitjans catalans, que esquiven tradicionalment el terme província per referir-se a aquesta estructura administrativa heretada de les lleis espanyoles, cauen en la trampa i parlen amb l'eufemisme de les 4 capitals. Capitals de què? Evidentment, per la rastellera que tot seguit enumeren, es refereixen a les 4 capitals de província, aquelles que la cantarella de l'escola memorística en blanc i negre encara recorda: Barcelona, Tarragona, Lérida i Gerona. Amagar l'ou no evita que es descobreixi la gallina. El terme província és, o almenys era, antipàtic i aliè a la història de Catalunya. A més, el malferit Estatut de Catalunya preveu la divisió territorial en vegueries, tot i que, per negligència política de tots els colors, es mantenen les anomenades diputacions provincials, gens buides de poder, ocupades pels mateixos representants polítics que, en veu baixa, reneguen de la província. Les províncies espanyoles procedeixen de l'absolutisme del segle XIX. Se les va treure de la màniga un tal Javier de Burgos, secretari d'Estat de Foment, després que la Constitució del 1812, la famosa Pepa, perquè es va aprovar el dia de Sant Josep, ja va posar els primers fonaments. El 1833, mort el rei Ferran VII, la planificació reformista va entrar en vigor i la centralització de l'Estat ha rodat i roda des d'aleshores durant dècades i dècades. Les províncies només van desaparèixer temporalment del mapa amb la proclamació de la Segona República, als anys 30 del segle XX, però la dictadura franquista les va recuperar ipso facto, per la gràcia de Déu, esclar. I la nova Constitució del 1978, l'ara qüestionada i la mal anomenada transició, malgrat la creació, sisplau, per força de les autonomies espanyoles, arran de la reivindicació de les úniques dues històriques, tampoc no va abolir les antigues diputacions. Es va conformar amb la caiguda dels governadors civils, de trista memòria. Aquesta és la llosa que no ha permès que Catalunya, malgrat el seu estatut aprovat i rebregat posteriorment, hagi pogut organitzar-se no només en comarques, allò que ara en diuen a tort i dret territoris, sinó també en vegueries, un terme d'origen medieval que va treure fugaçment el cap en el temps de la República Catalana dels convulsos anys 30 del segle XX. Fins a l'any 2010 d'aquest segle no es va aprovar al Parlament de Catalunya el projecte de llei de vegueries de Catalunya. Aquesta llei, que dorm el son dels justos, preveu substituir les diputacions provincials pels consells de vegueria. Però 15 anys després, la vegueria més calenta encara és a l'aigüera. Si els mitjans de comunicació no caiguessin en la comoditat centralista i s'avancessin algun dia, amb bona sort, pot ser que sigui, en comptes de parlar eufemísticament de les 4 capitals, podríem parlar de les capitals, en genèric, respectant les vegueries que per ara estan en remull. La de l'Alt Pirineu i l'Aran, aquesta en règim propi, la de Barcelona, la del Camp de Tarragona, la de les comarques gironines, la de la Catalunya central, la de Ponent, la de les Terres de l'Ebre i la del Penedès. Si no s'hi afegeix un dia o altre, la de l'Alt Ter,
que reclama també poltrona. Tota una oportunitat, doncs, perquè es passés didàcticament de l'eufemisme de les 4 capitals a l'idealisme sobiranista de les 9 capitals. Sempre és clar que el subconscient enregistrat no traeixi els que arriben al paper de premsa, als micros i a les pantalles amb aquella cantarella escolar en blanc i negre que plana per damunt de la nostàlgia que es posa dels que encara somien en un futur tintat del color del règim passat. Adults iguals, generosos i elats, amb papers il·legals, plurals, plurals, plurals. Som un còctel fet de passions i amistats. Cadascú la té com la té, que deia el meu pare. Covards i arriscats. Plurals, plurals, plurals. Som mestissos buscant la pròpia llibertat. Hi ha qui ho fem amb el cant, d'altres collint el blat. Plurals, plurals, plurals. Lluitem per ser com tots i per ser com ningú. A cops amb mastegots, equipats o en dejú.